Avui és el dia més important de la vostra vida. Davant tota aquesta gent, doneu testimoni del vostre compromís sagrat. Qué cosas más raras y maravillosas dicen. Ara es fan casaments al Camp Nou i m'estic entrenant per celebrar-los. Pulli, et compromets a honorar sempre el Barça? Esclar que sí, míster. Andrés. Què? Promets no lesionar-te amb la selecció? Bueno, s'intentarà. David, estimaràs sempre el Barça fins que la mort us separi? Tengo contrato para 4 temporadas, pero ya procuraré ampliarlo. El que el Barça ha unit no us separi Florentino. Jo us declaro jugadors del Barça. Podeu besar-vos. Va, vinga, ara a jugar. A veure si feu un bon partit a casa d'una vegada. Va, va, gol, gol, gol. Ta-ta-ta-ta, ziga-zaga, ziga-ziga. Tres! Mierda! Otra ocasión fantástica y otra cagada. Maravillosa. Tranquil, tranquil. Pensa que va dir Mourinho. Hay equipos que tienen grandes jugadores y no hacen un gol a nadie. Uf, qué rabia el portugués cerdo ese. Messi! Gol! Gol! Sí, senyor. Què? Estàs dedicant el gol? No. Estoy señalando a todos los que dudaban de mí como goleador hasta hace unos segundos. ¿Usted también? Sí, sí que dudaba, ya lo creo. ¡Corre, corre, corre! ¡Gol, gol! Què, míster? Estem jugant com los putos àngels, eh? Us felicito, fills, us felicito. I també a l'afició. Hi ha un matrimoni perfecte entre seguidors i l'equip. Hablando de bodas, no puede faltar una cosa, míster. Quan se li talla la corbata al puto nubi. No. Sí. Sí. No. Sí. No, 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 no. No, no, no. Els mataré. És que els mataré. Molt bé, estimats. Que el matrimoni entre el bon joc i l'equip duri pels segles dels segles. Aneu-vos-en en pau, o a peu, o en el vostre Ferrari. Ei, nois, jo me'n vaig amb la queca a una fira de ramaders a fardar d'ovella. Qué oveja más guapa. ¿De qué marca es? Es una ovella xisqueta del Pallars. Es la que té la carn més tendra. ¿Y cuánto coge? Bueno, si l'apretes, uns 20 km per hora. Mira, mira, vinga, queca. Vinga, queca, foli, foli, queca, foli, queca. Bueno, igual agafa el 100, també, eh? Siga, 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 siga.